Avui és un dia especial. Poques vegades a la vida tens l'oportunitat d'entrevistar una persona tan polifacètica com la que estic a punt de rebre. Tot un activista que va encapçalar una revolució que el va fer viatjar per mitja Espanya i que el va portar en diverses oportunitats a Mèxic, on s'ha convertit en tot un referent. Avui el convidat és Òscar Patxi, famós per la seva obra La revolució de les mariposes. Realment, hi ha llibres només per llegir i d'altres que ens permeten passar a l'acció. Aquesta revolució és el quadern de petites metes quotidianes d'un guerriller per l'ecologia, d'un amant de la bicicleta. Les reflexions del biciartista Òscar Patxi volen que abandonem la mobilitat insostenible dels automòbils per la lleugeresa sostenible dels pedals. L'autor, amb cada relat, ens dona una píldora vivencial perquè tinguem l'energia suficient per pujar-nos a la bici en els nostres desplaçaments urbans quotidians. Aquesta és la gran revolució que predica amb la pràctica Patxi. Una revolució pacífica que no persegueix un altre objectiu que omplir els carrers de papallones que millorin les ciutats amb el moviment dels seus pedals. La vida és una revolució? La vida és una revolució, sí, perquè la revolució és... és una paraula màgica en el sentit que crea esperança. I associes revolució a papallona? Revolució és trencament i la papallona és un ser delicat? Sí, la papallona és un ésser màgic, no? El que passa en aquest cas, amb aquesta revolució, és l'eina de la revolució, no? La papallona. Perquè és aparentment inofensiva, és un lepidòpter que no fa mal, que fa tot bonic, no? I per això, en aquest cas, parlem de papallones, no? Però que en realitat és una metàfora que són les bicicletes, no? Les papallones. Començar a escriure el blog, no? Allà al País, i això va derivar en un llibre? I va derivar en un llibre perquè, bueno, doncs el blog el va veure molta gent i va tenir cert d'èxit, i d'aquest èxit, doncs al final es va acabar convertint en un llibre. Sí. Aquest èxit del que parla l'ha portat a dir la seva a Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Madrid, Sevilla i Terrassa, i a fer una ruta literària per Mèxic on va poder promocionar l'edició especial que va fer per aquest país. El salt aquest, el canvi de continent, també és interessant, no?, que des de tan lluny es vegin reflexats en... Sí, sí, perquè és el que et deia abans, no?, que la revolució omple d'esperança i Mèxic és un país que faria falta una altra revolució, no? Aleshores, la meva és la mobilitat, però sí, dona gust quan et dones compte que molt lluny d'aquí, doncs, hi ha gent que combrega amb les teves idees i les aplaudeix, no? O sigui que sí, sí, és una idea, és un treball que va agradar molt, i allà m'han quedat bons amics i records inolvidables. Penso que també els va agradar l'estil poètic que té la meva revolució. És la mateixa que la revolució que prediquen aquí, totes les associacions ciclistes, tot l'activisme de mobilitat urbana. El que passa que la meva revolució és més poètica. La revolució ha arribat, ha calat també aquí? No tant com m'agradaria, però sí que han hagut canvis i les estadístiques en parlen, no? Cada primavera hi ha més papallones a la ciutat i cada primavera hi ha més tràfic de bicicletes, però no ho suficient. Ara sí que es veu el dia a dia molta més gent, o sigui, que va treballar... Sí, però falta, diguem-ne, si comparem l'hàbit d'anar amb cotxe com una malaltia, com un càncer, diguem-ne que cada dia, cada minut, el sistema alimenta aquesta malaltia, amb la qual cosa diguem que tenim l'agressió assegurada. Què faria falta perquè la revolució
eclosionés de veritat. Faria falta un suport institucional, que no hi és. Potser és una mica més lleu, ja que estan passant coses realment que uns anys enrere eren impensables, com que un parell de diputats, malgrat tinguin un cotxe oficial i 8.000 euros al mes, van al Congrés en bicicleta. Això era impensable, és una lliçó d'austeritat i d'humilitat i de pragmatisme. A mi això m'emociona, però no n'hi ha prou amb aquestes pinzellades. Fent una mica d'autocrítica, trec el tema dels mitjans de comunicació i del ressò que hem fet d'aquesta revolució. Ja, he reconegut una mica aquesta feina que no és només el llibre, sinó que ja ve de... Bueno, sí i no. Des del punt de vista de la vanitat, sí. Perquè, bueno, veus la teva feina publicada, jo he sortit de diversos mitjans, fins i tot de La Contra, que això ja em converteix en llegenda, però jo no busco... Els escollits, exacte. Però jo no busco... Jo la meva vanitat no la tinc coberta, jo no busco sentir-me una persona plena de premis i... No, jo el que busco és canviar la fisonomia de la ciutat. El que busco, el que somio és que estigui ple de bicicletes, que la gent estigui més contenta i que les ciutats siguin per les persones, no per les màquines. Aquesta és la meva il·lusió. Òbviament, si tu treus un llibre, sigui del que sigui, és una notícia. I els mitjans necessiten omplir el temps de notícies. Tindràs els teus minuts de glòria i demà no eres de casa. Pàgina. Ja, exactament. Jo no vull vendre llibres. Jo el que vull és bicicletes al carrer. Però jo vaig escriure la revolució perquè somiava amb una revolució que s'està produint, però... Sí, però no com a trencament. Exactament. Si és trencament i no és trencament. És trencament individual des del moment que jo veig una administrativa de la meva feina arribar en bicicleta, i la veig un dia, i la veig un altre, i ja... Aquella persona és una persona revolucionària, que passa que no es nota. No es nota perquè haurien d'haver 10.000 que vagin a treballar en bicicleta alhora, que és quan hi ha l'autèntica revolució. I això és un degoteig, a mi, massa lent. Però sí que són petites revolucions, perquè una persona decideix demà ja començo amb bicicleta a la feina, aquella persona està revolucionant el món i s'està revolucionant ell mateix. Òscar se sent com el pare que creu que ha de deixar que el seu fill faci el seu propi camí. La revolució ja està en marxa i a poc a poc va calant a la societat. Troba que és el moment de fer una passa al costat i deixar que la revolució voli lliure com les papallones de les que parla. I no puc evitar ser un activista i fer constantment un proselitisme un poc poètic, no? Però no canviaria res perquè tot això va néixer d'un sentiment molt net i molt pur i, bueno, ha anat com ha anat, no? Vull dir, molt lliure, no? No has pogut dissenyar, fer això, dir allò, no, ha anat com ha anat, va llogat per la passió, va llogat per... I m'he trobat, doncs, moltes sorpreses, una gent molt encantadora i això segueix. Després de Revolució han vingut més projectes, em consta que han vingut més projectes, literaris, molts d'ells. Mm-hmm. Algun projecte ara que tinguis entre mans? Tinc un projecte literari que es diu El reto poliètrico. I aquest treball vol ser doncs una descripció molt profunda de l'aventura que vaig viure l'any passat fent el Camino de Santiago en bicicleta. Perquè és molt enriquidor el prisma emocional i personal de lo que representa aquesta aventura que van ser ni més ni menys, perquè a més ho vam fer amb un ritme salvatge i vam fer León-Santiago en 4 dies. Són quasi bé 400 quilòmetres. Tot el que passa pel cap i el que et passa pel cos intentaré descriure-ho, perquè és molt fort i és potent. Mm-hmm. Però no té res a veure amb la revolució. És vigent encara la revolució? És un llibre... Sí que és un llibre que, a no ser un manual, que només sé històries
Desgraciadament, en aquest país és vigent. En aquest país és vigent. Queda molta feina. Queda moltíssima feina. Desgraciadament, la revolució és vigent. És un llibre que et pot ajudar a entendre la bici d'una altra manera, molt més enllà de lo que és un vehicle. Jo penso honestament que les bicicletes tenen ànima com les flors, perquè les bicicletes tenen la capacitat de fer-nos feliç. A mi m'agrada. Bicicleta és felicitat. Sí, bicicleta és felicitat. Bicicleta és salut, bicicleta és llibertat, bicicleta és tenir pasta a la butxaca, bicicleta és broncejar. Bicicleta té moltes coses bones, per no dir absolutament totes. Absolutament. Una cigarreta ens ajuda a parlar de Canet, el seu paradís, i dels seus amics. Està tan convençut que els ha de cuidar que té, fins i tot, un abronton de convidat per quan algun d'ells ve a visitar-lo. To the song of the breezes that blow, and I'm trying to